Ara diem, estem a una setmana de Tots Sants, dies en què a les floristeries doncs, hi ha molta activitat i el que farem ara és fixar-nos en aquest sector, en el sector de la jardineria, perquè és una època clau amb molta feina, amb el canvi d'estació i amb Tots Sants. Com dèiem, i la Laia el que ha fet és anar al Garden Cal Tinu de Cabrera d'Anoia per explicar com es prepara tot. Us ens mostrem tot seguit la primera part del reportatge d'avui. Venim fins a Cabrera d'Anoia, fins a Cal Tinu, perquè estem en unes dates claus i de molta feina pel sector de la jardineria. Anna, són unes dates de molt moviment a casa vostra. Sí, ara estem a punt d'arribar a Tots Sants i també ja hem preparat, tenim el Nadal muntat. Anna, vosaltres veu començar l'any 2007, però com ha canviat el sector al llarg d'aquests anys? Particularment nosaltres vam començar a 102 i hem anat creixent fins a arribar a ser 20 persones. Això ha vingut perquè nosaltres teníem la necessitat de tenir un lloc on nosaltres poguéssim ensenyar els projectes de jardineria, les plantes que plantarem als jardins, la gespa, tot. Anna, al llarg d'aquests anys el clima ha canviat i, per tant, els clients volen seguir tenint casa seva bonic i amb flors, però de manera diferent. Com ha canviat? És veritat. La gent ara el que busca són plantes que tinguin una jardineria més sostenible, plantes xeròfiles, que vol dir que no necessiten tanta aigua, fan unes arrels més pivotants, més fondes, per tant, agafen l'aigua de més avall i llavors no necessites regar tant sovint. També hi ha hagut un canvi amb el tema de les gespes, la gent ha canviat i ha posat altres materials o com la gespa artificial. Plantes xeròfiles són plantes que tenen menys flor? Totes tenen flor, però potser la flor és més petitona, que no pas flors més grosses que abans es posaven més als jardins. Ara la gent agafa plantes que poder són més grans, la flor és més petitona, però li dura tot l'any les plantes i no les han d'anar canviant cada temporada. Hem passat a tenir uns jardins amb més verd, potser? Sí. Potser ara es posen més colors verds i grisos, perquè les varietats de les plantes, com més grises són, representa que agafen més la radiació del sol. Vosaltres, aquí a Cal Tinu, també heu hagut de fer un pas més en aquest moment en què hi ha escassetat d'aigua. Vosaltres recolliu tota l'aigua de les instal·lacions? Sí, nosaltres tenim un sistema de recollida d'aigües i les recollim totes en un dipòsit que després les reutilitzem per continuar regant. Tenim moltes necessitats. Per tant, us heu hagut d'anar reinventant. Això mateix. Aquí, per exemple, també hem fet el muntatge de les plaques solars per tenir la nostra electricitat. El sector també ha canviat oferint una experiència al client que ve fins aquí. Sí, la gent que ve aquí, a part de comprar planta, els nens tenen una zona d'oci per ells, la gent pot prendre alguna cosa, també poden venir les mascotes. Anna, per tant, més enllà de comprar plantes i arreglar el jardí de casa, oferiu una experiència diferent. Sí, és una experiència que va més enllà de la compra. Estem a pocs dies de Tots Sants, a pocs dies d'aquest dia 1 de novembre, dies de feina en el sector de la jardineria. Què demana aquest any la gent? Mira, aquest any es venen tant rams artificials com rams naturals i la gent també li agrada comprar el crisantem en planta. Això serà per l'1 de novembre, dia de Tots Sants, però d'aquí uns minuts us avançarem també ja tendències de Nadal, quan falten 2 mesos exactes perquè arribi el dia de Nadal.